cooperatiu de l'ara. i la COP. Hi ha moments a la vida realment inoblidables, com el dia que triomfes al món de l'empresa. Ara? Ara? Ara desperta? Què vols, Cop? Estava tenint un somni molt agradable. Deixa'm endevinar-ho. El de l'empresa o el de les ballarines de claquer? El de l'empresa. Però pensava que t'anava molt bé en el teu negoci d'informàtica. Tens sempre feina. Aquest és el problema. Tinc massa feina. Feina de gestió, feina de comunicació, feina d'organització. Un no ho pot fer sol. Saps què? No sóc l'únic que es troba en aquesta situació. L'altre dia em vaig trobar amb companys d'universitat que també tenen el seu propi negoci. Però sou petits per separat. Sí, i què podem fer? I per què no fundeu junts una cooperativa de serveis? Una... què? Una cooperativa. Acompanya'm, anem al metge. Ara sí que no entenc res, Cop. Hi ha cooperatives de serveis d'advocats, d'arquitectes, de dissenyadors gràfics i d'un munt de professions. Aquesta està formada per metges de diverses especialitats. Però els metges no acostumen a tenir la seva pròpia consulta? No cal! Aquestes cooperatives uneixen professionals que poden cobrir de forma més econòmica i eficient les seves necessitats comunes. Cada soci manté la seva activitat de forma independent, però posen en comú les compres, els subministraments, els serveis tecnològics, el transport, la logística... I la marca comercial? Exacte! Si us uniu, tu i els teus amics estalviareu i sereu més eficients. La unió fa la força! Hi ha moments a la vida realment inoblidables. Cooperativa! Com el dia que fas els teus somnis realitat. Què? Us ha agradat l'episodi? Si voleu més informació sobre les cooperatives, podeu visitar el web d'Aracop i els nostres comptes de Twitter i Facebook. Ah, i no us oblideu de subscriure-us al nostre canal de YouTube. Jo no m'ho perdria. També podeu continuar gaudint de les meves aventures. Les nostres aventures. Això, sí, les nostres.